En el meu somni passo la nit amb un ós polar. M'enamoro d'ell. De fet, és un dels meus primers amors. Juguem, ens abracem. La sensació de suavitat, d'alegria, de felicitat és enorme. I, de fet, jo crec que des d'aquell moment l'ós polar és un dels meus animals preferits. En el meu somni, jo era amiga d'una ossa que va tenir un fill i llavors me'l va deixar i me'n recordo que ens abraçàvem, jugàvem a picar les mans, a cuinetes i estàvem corrents pel Pol Nord i jo em vaig fer molt amiga d'aquell ós. A l'endemà, quan em vaig despertar, li vaig explicar a la meva mare que havia somiat en l'ós polar i ella em va dir que també havia somiat el mateix, més o menys a la mateixa edat, i em vaig quedar molt sorpresa.